Regina del 135 Jocs Florals de la ciutat i reina de València, il·lustríssima senyora doña Maria Chaqués Boringuer. Distinguides dames de la seva cort d'amor, Ana Teresa Murgui González, Patricia Sanz Ciurana, Eva María San Juan Fauel, Alba Oliete Bosque, Ángela Gil Ramos y Cintia Cuartero Núñez. Excelentísima señora doña Ana Pastor Julián, mantenedora del 135 Jocs Florals de la ciutat i reina de València. Regina del 134 Jocs Florals, il·lustríssima senyora doña Mónica Duart García. Excelentíssim senyor don Fernando de Rosa Torner, senador del Grup Parlamentari Popular. Excelentíssim senyor don Alberto Fabra Prat, senador del Grup Parlamentari Popular. Excelentíssim senyor don Luis Santamaría Ruiz, diputat en les Corts Generals per al Grup Popular. Excelentíssim senyor don Óscar Gamazo Micó, diputat en les Corts Generals per al Grup Popular. Il·lustríssima senyora doña Isabel Bonis Trigueros, síndic i diputada en Corts Valencianes i presidenta del Partit Popular de la Comunitat Valenciana. Il·lustríssim senyor don Jorge Belver Casaña, vicepresident segon de les Corts Valencianes per al Grup Popular. Il·lustríssim senyor don Juan Carlos Caballero Montañés, diputat en Corts Valencianes i president de les Joventuts del Partit Popular. Il·lustríssima senyora doña María José Català Verdet, diputada en Corts Valencianes i regidora portaveu de l'Ajuntament de València per al Grup Popular. Il·lustríssima senyora doña Patricia García Guas, diputada en Corts Valencianes per al Grup Ciutadans. Il·lustríssima senyora doña Mari Carmen Peris Navarro, diputada en Corts Valencianes per al Grup Ciutadans. Il·lustríssim senyor don Vicente Fernández García, diputat en Corts Valencianes per al Grup Ciutadans. Il·lustríssim senyor don Jesús Salmerón Berga, diputat en Corts Valencianes per al Grup Ciutadans. Il·lustríssim senyor don Santiago Ballester Casauena, regidor de l'Ajuntament de València per al Grup Popular. Il·lustríssim senyor don Juan Giner Corell, regidor de l'Ajuntament de València i diputat provincial de València per al Grup Popular. Il·lustríssima senyora doña Julia Climent Monzó, regidora de l'Ajuntament de València per al Grup Popular. Il·lustríssim senyor don Carlos Luis Mundina Gómez, regidor de l'Ajuntament de València per al Grup Popular. Il·lustríssim senyor don Fernando Giner Grima, regidor portaveu de l'Ajuntament de València per al Grup Ciutadans. Il·lustríssima senyora doña Rocío Gil Uncio, regidora de l'Ajuntament de València i diputat provincial de València per al Grup Ciutadans. Il·lustríssim senyor don Ángel Javier Montero Fernández, diputat provincial de València per al Grup Popular. Vull parar així un moment perquè vull agrair al diputat Javier Montero, vull agrair-te, Javier, públicament, aquest gran treball que feres en la legislatura 2011-2015 en traure, després de molts esforços, avant la llei de reconeixement, protecció i promoció de les senyes d'identitat del poble valencià. La veritat és que va servir de poc perquè s'ho carregarà en seguida, però ahir vull reconèixer aquest gran esforç que tu feres i que treballarem colze a colze per fer la realitat. Il·lustríssim senyor don Vicente José Mompó Aledo, alcalde de Gavarda i diputat provincial de València per al Grup Popular. Il·lustríssim senyor don Carlos Gil Santiago, alcalde de Benavites i diputat provincial de València per al Grup Popular. Il·lustríssima senyora doña Paz Carceller Llaneza, alcaldessa de Puçol. Il·lustríssim senyor don Alberto Bayarri Remolí, alcalde d'Emperador.
Il·lustríssim senyor don Héctor Troyano, alcalde de Villamarchant, il·lustríssima senyora doña Petra María Pérez Alonso Gueta, vicepresidenta del Consell Valencià de Cultura, il·lustríssims senyors doña Trinidad Montañana i don Miguel Ángel Macías, regidors de l'Ajuntament de Meliana, el meu poble, il·lustríssim senyor don Manuel Pérez Salaver, tenient d'alcalde i portaveu de l'Ajuntament de Bétera, il·lustríssim senyor don Elio Cabanes, regidor de la Font de la Figuera i membre del Comitè Nacional del Partit Popular, il·lustríssim senyor don Gonzalo Rueda, cònsul d'Equador en València, il·lustríssima senyora doña Francisca Iborra, cònsul de Mónaco en València, Fallera Major de València, senyoreta Consuelo Llovell Frasquet, excelentíssim senyor decà de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, don José Luis Manglano de Mas, honorable clabriesa de les festes vicentines, doña Maribí Borrell Alós, il·lustríssima senyora doña Alicia Torres Palanca, presidenta de Unió Autonòmica del Sindicat Independent CESIF de la Comunitat Valenciana, senyor president de la Federació de Folclor de la Comunitat Valenciana, don José Ramón Peinado Montero, senyor president de la Federació Valenciana de Moros i Cristians, don Vicente Roig Marzal, senyor president de la Federació de Falles d'Especial, don Rafael Mengó Sánchez, senyor president de l'Associació Cardona i Vives de Castelló, don Gonzalo Romero Casaña, senyor president de l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana, don Ricard Folgado Bisbal, senyor president de l'Associació Arxival, don José Luis Lliso Ruiz, senyor president de l'Acadèmia Internacional de Ciències, Tecnologia, Educació i Humanitats, don José Hoyo Monaco, senyora presidenta de l'Ateneu Mercantil de València, doña Carmen de Rosa Torner, senyor president de Seguidors de la Mare de Déu dels Desemparats, don José Luis Aliats, senyor president de les Festes de Sant Bull, don Antonio Bellido La Piedra, senyor president del Patronat de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, don José Enrique Sánchez Montalar, senyor president de Amics de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, don Antonio Mollà Aranda, senyor president de l'Associació Vicent Blasco Ibáñez, don Fernando Millán Sánchez, senyor president i director de la Banda Sinfònica de la Societat Artística Musical La Unió de Quart de Poblet, don Jaime José Rovira Juan i don Francisco Mengual Sanfélix, presidents i representants dels altars vicentins, de la Pila Bautismal, del Mercat, de la Canyà, dels xiquets del carrer de Sant Vicent, del Mercat de Colón, de la Platja i de la Mar, senyora presidenta de l'Associació d'Ames de Sant Vicent Ferrer, doña Conxita Xofré Ferri, senyor president de l'Associació Cultural L'Horta, don Manuel García Pardo Suárez, representant del Col·legi de l'Art Major de la Seda, don José Eduardo Puertes Pérez, representant de la Societat Valenciana d'Agricultura i de Ports, don Julio Aguado, senyora presidenta del Grup de Dones Valencianes, doña Teresa Moya Ferrer, membres de la Junta de Govern de l'Orra Penat, amics i amigues, molt bona nit. Bona nit i benvinguts a la gran nit de les lletres valencianes. Un any més, l'Orra Penat convoca a la societat valenciana a participar en la gran festa de la cultura valenciana. L'Orra Penat se fundà en l'any 1878 des d'un espírit d'unió i germanor d'aquells fills del moviment de la Renaixença valenciana. Aquest espírit d'unió és un exemple d'actitud i de comportament que deu de ser una inspiració per a tots els valencians. Els nostres fundadors eren representants de diferents classes socials, de diferents tendències polítiques, de distintes formes de pensar, però tots d'acord en un anhel comú, en una necessitat que està per damunt d'altres diferències, la necessitat de treballar per i per a València.
Un exemple en el que haurien de mirar-se els nostres representants polítics actuals a l'hora de treballar tots units per el bé d'esta terra que nos acull i nos acarona. Sobretot a l'hora d'aconseguir una financiació justa d'acord amb la nostra població i la nostra aportació a la riquesa nacional, o a l'hora de treballar per aconseguir les infraestructures que precisa l'economia valenciana. Sols un any després de la fundació de l'Orrapenat s'instauraren en València els Jocs Florals. Aquells primers Jocs Florals se celebraren en el teatre principal dins del marc de la Fira de Juliol. Maria Llorente fou la primera regina dels Jocs Florals i avui, 140 anys després, i en este mateix Coliseu, com deu de ser i com sempre s'ha fet, serà proclamada Maria Jaqués Boninger com a regina de la 135 edició. En este certamen, que en el seu discórrer ha passat per monarquies, per repúbliques, per dictadures, han participat els més grans poetes de la llengua valenciana. També grans dones de la societat han ostentat la dignitat de regina i grans persones de la vida cultural o política de València i d'Espanya de cada moment històric han ocupat la trona del mantenedor. Esta nit tenim com a mantenedora a una gran dona de la política espanyola, a una gran dama, a Ana Pastor Julián. Ana Pastor Julián ocuparà en tots els honors esta tribuna de mantenedor dels Jocs Florals. Este certamen és un tesor, amics i amigues, del patrimoni cultural dels valencians i com a tal ha de ser protegit i conservat. I a soles, des de la ignorància més absoluta, o el que és pitjor, des de la mala fe i des del sectarisme més absolut, se poden entendre els grans obstacles de determinats polítics per a intentar boicotejar la seva celebració. Per això, jo vull agrair al president de la Diputació de València, Antoni Gaspar, la seva decisió de que aquest certamen torni a celebrar-se en el teatre principal. Eixe gest és digne del que governa per i per a tots i que està sempre al servici del poble. Molts polítics i moltes persones haurien d'intentar dependre d'este president de la Diputació de València. Persona sociable i oberta, que no tanca les portes a ningú com fan uns altres. Demòcrata incansable, fidel als seus principis, defensor de lo que creu just i acèrrim als seus propis valors. Tot això fa que siga un model digne de seguir i també d'admirar. I des d'ací, gràcies, president, per ser com eres. Enguany, una altra barrera nos han ficat. Nos han negat la banda municipal de València, que sempre ha posat música a esta cerimònia. Una banda també centenària com l'Orrapenat i que té la medalla d'or de la nostra institució que els entregàrem en este mateix acte el motiu del seu centenari. Jo vull personalment i en nom de tota la Junta de Govern de l'Orrapenat vull donar les gràcies a la banda sinfònica de la Societat Artística Musical La Unió de Quart de Poblet per l'esforç que ha fet a l'estar ací esta nit posant-se a la nostra disposició. I vull que vostès els premien en un aplaudiment. Ens acompanyen esta nit moltes personalitats, representants de moltes associacions i entitats i polítics de distints partits que potser ara estiguen en la posició, però que jo crec que en un futur pròxim arribaran a governar. I jo voldria demanar-lo a tots ells el compromís de que este certamen dels Jocs Florals fora declarat com a bé d'interès cultural.
perquè és un patrimoni viu, de tradició centenària, testimoni de la Renaixença i que se desenrotlla en un marc determinat, que és este teatre principal i que atesora uns valors culturals que deuen de ser protegits com a patrimoni immaterial. Els sofrals tenen totes les qualitats per a rebre la màxima protecció que preveu la llei del patrimoni cultural valencià. I, a més, necessiten d'aquesta protecció front a determinats polítics en governs com els d'ara, radicals i sectaris. Sent consellera de Cultura Maria José Català, se va declarar merescudament els milagres de Sant Vicent com a bé d'interès cultural, reconeguent així la grandea del nostre valencià més universal. Espere i desitge que quan se produïsca un canvi de govern per als valencians siguen reconeguts també els sols florals de la ciutat i regne de València en la màxima protecció. L'objectiu de la creació de l'Orrapenat fon i és defendre les senyes d'identitat del poble valencià, és a dir, la seva llengua, la seva història, la seva cultura, les seues festes, costums i tradicions. Quan vaig ser elegit president de l'Orrapenat, me vaig propondre complir en 3 objectius que m'apareixien indispensables. El primer, aconseguir una seu digna d'esta institució en la que se poguera complir en dignitat els seus treballs. I això se feu realitat en la casa en propietat que avui ocupem en el centre històric de València i que acull tot el ric patrimoni de la nostra entitat. Un somni que pareixia impossible, però que es feu realitat després de molta dedicació, treballs i esforços, i que superava la falta d'estabilitat de la societat des de la seva creació, que havia anat rodant per distintes seus. L'altre objectiu era obrir més a distints sectors de la societat valenciana esta institució que naixé per amor a València. Una participació que s'ha estès amplament en la repercussió de les convocatòries i activitats que l'Orrapenat desenrotlla a lo llarg de l'any i de la que estos sols florals són un clar i bon exemple. L'altre objectiu era ser fidel al llegat rebut, un llegat que marcava el camí a seguir, la defensa de la llengua valenciana sense concessions a unes altres llengües, ni dependència d'elles, la defensa i difusió del coneixement de la història de València i dels grans personatges que la forjaren, una de les més importants de totes les comunitats històriques que conformen Espanya. En resum, la defensa de les senyes d'identitat del poble valencià. Després d'estos anys de la meva presidència, crec haver complit els objectius que em vaig propondre. I això segur gràcies a totes les persones que han estat al meu costat en les distintes juntes de govern. A tots ells agraïsc el seu recolzament i la seva fidelitat. Molts estan ací esta nit i altres ho estigueren ja abans. Vull recordar en agraïment, en carinyo, apreci, estima i admiració a la benvolguda Rosa Bartual, al pare jesuïta Jaume Costa, a Juan Lladró, al poeta Pere del Monte, a Maria Teresa Oller, a Vicent Simó Santonja, al pare Josep Climent i al pare Alminyana, tots ells grans homes i dones que donaren a València el millor d'ells. L'aportació de l'Orrapenat ha sigut i és fonamental per a la recuperació del sentir identitari i cultural dels valencians en tants aspectes de la vida i de la societat. I aquesta ferma defensa de les senyes d'identitat dels valencians és el que el pancatalanisme no perdona. Han intentat comprar-nos, nos han oferit moltes coses, però nos hem mantingut fermes en la defensa de lo nostre. L'Orrapenat és una roca, l'Orrapenat és un mur que no poden derribar. L'Orrapenat és el casal de la valencianitat. Des del més pur sectarisme i sense la més mínima vergonya nos lleven tota subvenció.
mentre reguen en milions a entitats procatalanistes que volen trencar Espanya i formar part d'uns fantasmagòrics i supremacistes països catalans, per lo que no dubten en calfar el cap als nostres jóvens, adoctrinant-los des del sistema educatiu on van sembrant per al futur la seva falsa ideologia. I això se té que corregir, perquè en això nos va el nostre futur com a poble. Durant molts anys, governs de majories absolutes en la Comunitat Valenciana han permès, mirant cap a altre costat, que el pancatalanisme anara fent la seva marxa, no corregint la injustícia que perpetrà un conseller socialista, llevant la validea oficial als títols de la llengua valenciana de l'Horra Penal. Per això, quan el procés de catalanització s'agudissa, quan en el mateix participen institucions i autoritats dispostes a fer desaparèixer la nostra llengua, la nostra història i la nostra cultura, per tal de fer-nos esclaus d'uns altres pobles, quan se dediquen milions d'euros a comprar voluntats i a subvencionar a entitats col·laboracionistes. Per això la veu dels qui formem part de l'Horra Penal s'alça una vegada més clara i serena, ferma i segura, per demanar als valencians la unió de tots en la defensa del nostre patrimoni. I vull acabar en dos raonaments de dos destacats valencianistes. Treballar, persistir, esperar. Era la màxima d'un gran president de l'Horra Penal, Nicolau Primitiu. I també en altra del pare jesuïta Jaume Costa. Nos dia que algun dia, treballant junts i escampant la veritat, tot l'entramat de mentides, falsetats i mitges veritats que han muntat el pancatalanisme en el seu deliri cauria com un castell de cartes. Però que per això els valencianistes havien d'estar units, sumant esforços, perquè tots tenim coses bones que oferir i aportar. Amics i amigues, treballem tots junts per al Regne de València, perquè mereix la pena verdaderament esta lluita, perquè el que no lluita per lo que vol no mereix el que desitja. Moltes gràcies.